Unes 300 persones van omplir ahir el pati central d'Esbaluart, totes amb l'objectiu de gaudir del primer cicle del Festival Internacional de Curtmetratges de Barcelona, conegut com MECAL. Tots els divendres fins al 3 de setembre, Esbaluart acull una selecció dels millors treballs d'un dels certàmens més alternatius d'Europa. Todos los cortometrajes que proyectamos vienen del festival, ninguno tiene que pasar por el festival, estar seleccionado en los 3.500 cortos que recibimos anualmente para estar aquí, entonces es un nivel de calidad bastante alto. Però entre blocs de curs s'hi poden escoltar disjòqueis mallorquins que punxen música indie. No ve a ser una música que puguis trobar a segon quin lloc del passeig marítim. És música més, a vegades una mica més difícil, però que sempre t'arriba a agafar el punt i t'arriba a entrar en el cap. Costa una mica més, però bueno, agrada. I mentre tot això passa, també els visitants poden accedir al museu a descobrir l'art més innovador. A partir de les 8 del vespre i fins a les 12 del vespre també podrà optar per entrar en el museu, ja que tenim les portes obertes i podrà visitar les exposicions. Em sembla molt bé i em sembla molt bé que ho facin a l'estiu, que hi hagi moviment a la ciutat, no? Perfecte, obert a la gent, que la gent s'acostumi a veure aquesta classe d'espectacles al carrer. Una bona manera de passar les nits dels divendres estiuencs a Palma.